Els nens de la tia Polly. Ja està, ja està! Sí que pesa! Toma, Sawyer! Espera't un moment, ja ho tinc, ja! Toma, Sawyer! Silenci! Digues, què és això que quasi tenies? Un barb. Bé, no era res. Vine aquí, Toma Sawyer, et desballaré del tot! Bé... Ja fa molta calor. Aquest any l'estiu ha arribat abans de temps, però crec que no pensen avançar les vacances. Així que haurem d'aguantar-nos. I a mi això em sembla molt malament. Tom! Vols venir a casa meva aquesta tarda? No puc. Saps què passa? Haig d'acompanyar la meva tia a la granja de Blackstone. M'espera a casa. D'acord, doncs passaràs molta calor. Sí, però la meva tia sempre vol que hi vagi amb ella. Ja saps, se sent més segura si l'acompanyo. Ja ho comprenc. Li he dit una mentida a la Becky. La tia Polly ja deu ser a Blackstone hores d'ara. Se n'ha anat aquest matí. Per això em puc escapar. Li vaig prometre a en Hook que aniria a pescar amb ell. Diu que ha trobat un lloc que està ple de barbs. Oh! Oh! Però què fas? Vinga, va! Però què hi ha? És que no vols anar a pescar aquesta tarda? Ja anirem un altre dia, avui no em trobo bé, no sé què em passa. Estàs malalt? Et fa mal la panxa? Una mica. Que tens febre? I jo què sé. Vaja, treu-te el barret. Oh. Sí, estàs molt calent. Ui, jo també tinc febre. Però també et trobes malament? Home, no. Doncs si et trobes bé perquè tens febre, tu també. Saps què et dic? Estic segur que no tinc febre. Això vol dir que jo tampoc en tinc, no? Em penso que no. Però de veritat que no em trobo bé. No tinc gens de ganes de moure'm. Només tinc ganes d'estar-me al llit. Això és la calor que fa. En fa molta. Però avui és un bon dia per anar a pescar perquè la meva tia se n'ha anat de visita. No tornarà fins demà i per això puc estar-me tota la tarda fora de casa. Val més que ho deixem córrer. Digue'm com a mínim el lloc aquell. Està amagat. Ja ho sé, per què no et prens una medecina? Una medecina? Un xarop? Aniré a buscar-lo. Me'l prenc quan tinc mal de panxa. Ja veuràs com t'anirà bé. Deixem-ho estar, no em vull de xarop. Tu te'l prens i a callar. En Tom ja ha tornat a l'escola. Ah, molt bé. Digue-li que no se'n vagi. He de dir-li una cosa. Què estàs fent, Tom? Res, busco un xarop. Per què el vols? Estàs malalt, potser? No, jo no. Aleshores, no toquis res d'aquí. Ho necessito, Maria. Per què?
Si estàs malalt de debò, val més que avisem el metge. Això és el que penso fer. T'he dit que no estic malalt. Doncs aleshores, per què vols el xarop? Contesta'm. És aquí. Sí, és aquest mateix. Una cullera. A qui vols donar-li el xarop? Espero que no li facis empassar el gat com l'altra vegada. Però què fas? Potser és per en Huck. Oh, és per en Huck, Tom. La mare t'ha dit que et quedessis a casa perquè fora hi fa molta calor. Què dius que ha de fer calor? Si no tens calor, potser és que no et trobes bé. Precisament avui fa un dia insuportable. I haig d'anar peti-qui-peti, ho entens? Vols dir amb això que et reuniràs amb en Huck? La mare t'ha repetit moltes vegades que no hi vagis amb ell. En Huck està malalt, sap, rata sàvia? Ai, Tom! Tornaré de seguida. Huck! Huck! Ja he tornat. T'havia dit que no vull prendre cap xarop. No siguis criatura, te l'has de prendre. Ja veuràs com de seguida et passarà el mal de panxa. M'ho curarà de veritat? Quan t'ho hagis pres, podrem anar a pescar. Què t'hi jugues? 2 cullerades i a acampar-la. Com s'ha de prendre? És molt fàcil, home. S'omple la cullera i se'n passa. A veure, ensenya'm com ho fas. Fixa-t'hi bé, Huck? Primer això. Saps, val més tapar-se el nas. Mira, s'ha de prendre així. Què et passa? Bon dia, Valer. Valer, ha passat tot. Ara ja saps com es fa. No, no me'n vull prendre d'aquest xarop. Però, Huck, té molt bon gust. No, no en vull. Gràcies d'haver-me'l portat, però. Et curaràs de seguida. No siguis ruc. No, no em fa falta. Mira, ja em trobo molt més bé. Què, anem a pescar? No puc. Estic malalt. Aquest xarop no m'ha anat gens bé. Tinc ganes de vomitar. Però, Tom... Ja has tornat, mare? Com és que has tornat tan aviat? M'he indisposat de cop i volta. Potser és per culpa de la calor. Oh, Mare! estic molt marejada. No sé què em passa, filla. Em fa l'efecte que tens molta febre, mare. Hola, tia, que bé que has tornat, ja ets aquí. I en Tom? Ha sortit a jugar. No, no és això. Ha dit que un amic seu estava malalt i que l'anava a visitar. Què? Quin amic seu està malalt? Doncs no recordo ben bé qui ha dit. Ai, que despistada, me n'he oblidat el seu nom. El seu amic és el Huckleberry Finn. Qui has dit, Sid? En Huckleberry Finn? Sí, n'estàs segur? Vinga, Maria, no miris d'encobrir-lo. Ja sé que en Tom és molt amic d'aquest pinxo des de fa temps. Perdona'm, mare, li he dit que no hi anés, però s'hi ha encaparrat perquè en Huck està malalt. Ei, segur que és veritat? Sí, ha de ser cert, perquè s'han portat el flascó del xarop per donar-n'hi. Aleshores deu ser cert. Maria, crec que em trobo més malament per moments. Vols fer el favor d'avisar el metge? Sí. Escolta, mare, Què hi ha? et sembla bé que avisi el doctor Robinson? Quin doctor Robinson? No te'n recordes? Aquell jove que acaba d'arribar al poble. Ah, sí, però prefereixo que em visiti el doctor Mitchell, com sempre. Em fa l'efecte que el doctor Mitchell no és per confiar-hi massa. Quines coses de dir, filla. Des que tu vas néixer no m'ha visitat ningú més, sempre el doctor Mitchell. Encara que tothom parli molt bé d'aquest metge jovenet, jo no estic disposada a canviar. No oblidis que el doctor Mitchell és l'únic metge que ha entrat a casa. He sentit dir que s'emborratxa i de vegades no sap el que fa. Mira, encara que vagi una mica alegre, té molta experiència i jo hi confio plenament. Ai. Que malament que estic, quin mal. Ah, doctor Mitchell! Doctor Mitchell! Hola, Tom. Ves quina casualitat de trobar-te, xicoter. Porta'm això. Sí. Anaves cap a casa? Doctor, li volia preguntar una cosa. Què és?
És dolent vendre's un xarop sense estar malalt, ni trobar-se malament, ni tenir febre, ni res de res? Com vols que ho sigui? Home, bé, si te'n prens 10 o 12 cullerades et podria fer mal, naturalment. Només una cullerada. Així no et pot passar res. Però és que me n'he pres una cullerada i he vomitat de dolent que era. Hi ha molts xarops que no tenen gaire bon sabor, res més. I si no tenen bon gust, per què se'ls dona als nens quan estan malalts, doctor? Doncs perquè encara que tinguin mal sabor, són eficaços. El meu amic Ben m'ha dit que el doctor Robinson, el metge que fa poc que ha arribat al poble, no sol receptar xarops als nens malalts. Quan un nen està malalt, se li ha de donar xarop. Però el doctor Robinson diu que... Dóna'm el maletí. No m'interessa el que digui el doctor Robinson. No s'enfadi, no el volia molestar. Cadascú té el seu mètode, xicot. Aquest principiant que faci el que vulgui. Ha d'anar a visitar algun malalt, doctor? Ah? Esclar, però que no t'ho he dit on vaig, precisament. No, em sembla que no. La teva cosina m'ha fet avisar per en Jim. La tia Polly està malalta. Què? La tia Polly? Passi, doctor Mitchell. Gràcies, Tom. Sid, on és la tia? És al llit. Hola, tia Polly, com te trobes? Malament, és segur per culpa d'aquesta calor que fa. Té febre. Oh, el doctor Mitchell és aquí i la curarà. Mitall, ja ve. Bona tarda a tothom, em permet? Què hi ha, senyora? Com està? Gràcies d'haver vingut tan de pressa, doctor. No, dona, no estic gaire ocupat últimament. Per favor, voleu sortir de l'habitació un moment? Sí, doctor. Sí, doctor. Vejam, senyora Polly, expliqui'm què li passa. Doncs miri, doctor Mitchell, des d'aquest matí estic una mica marejada. Però com que havia de fer certes coses a la granja Blackstone, he sortit de casa abans del migdia. Tant de bo que la tia no estigués malalta. Només deu estar una mica cansada, la pobra, amb la calor sobtada d'avui. Potser s'ha marejat en el cotxe, no et sembla, Maria? Ei, Maria, i qui farà el sopar aquesta nit? Jo mateixa, de totes també el pensava fer perquè la mare m'havia dit que arribaria tard. Ah, és veritat, és veritat. I qui farà l'esmorzar demà al matí? Doncs suposo que també l'hauré de fer jo. I també faràs el menjar que m'enduc a l'escola? Sí, és clar, home. Aleshores no t'oblidis de posar-me molt raves, ja saps que és el que més m'agrada. Sí. Doncs a mi, si no et fa res, posa'm una mica més de pernil a l'entrepà, D'acord, sí. I el sopar de demà segurament també l'hauràs de fer tu, no és així, eh? Si la mare no es cura, l'hauré de fer jo, esclar. Un no sé què em diu que demà encara no estarà bé. Ei, per què no prepares un bon estofat de vedella amb molt vi negre pel sopar de demà? Tom, I que hi hagi... tu saps perfectament que la mare us estima a tu i al teu germà com si fóssiu els seus fills, o no? Sí, ja ho sé. Doncs per què us preneu la seva malaltia com si fos una festa i penseu només que en el menjar? Perdona'm, a mi em sap molt greu que estigui malalta de veritat. No et pensis que la culpa és de la calor només. Tu també tens la culpa de que estigui malalta. Però què dius ara? Esclar, perquè fas moltes dolenteries i la tia Polly es preocupa sempre per culpa teva, ho entens? És veritat. Fas que es disgusti sovint i a una persona gran li fan mal els disgustos. Vaja. Ah, doctor. Maria, la teva mare està més malament que no m'imaginava. És molt greu. Què té? Digui-m'ho, doctor. Tom, la teva tia m'ha dit que volia parlar amb tu en privat. Què em voldrà dir? No ho sé, fill meu. Escolta'm, la teva pobra tia està molt malalta. No te n'oblidis quan hi parlis, ho entens bé? Sí. Apa, entra-hi, que t'espera. Tia Polly. Em sents?
Sóc en Tom, sóc aquí. Maria, i tu també, Sid. Perdoneu-me que us hagi espantat. El que us he dit abans és mentida. Què? La senyora Polly està una mica feble i la calor l'ha fatigada. De seguida es refarà un parell de dies al llit i serà un altre. Llavors, per què ho ha dit? Perdó, he fet el que m'ha demanat la teva mare, Maria. Per què? És molt senzill. Si en Tom es creu que la teva tia està greu i que ell té part de culpa, potser es corregirà. Tom, no et quedis aquí dret, asseu-te. Sí. Ja t'ho deu haver dit el doctor Mitchell, oi? Pel que sembla, ja no em queda molt temps per disfrutar de la vida. Tia Polly. Sabies que no tinc por de morir-me? Estic preparada per comparèixer davant del senyor. Només hi ha una cosa que em preocupi realment, fill meu. No, tia Polly. No vull que et moris. Jo li vaig prometre a la teva mare que us educaria tu, Tom, i el teu germà perquè arribéssiu a ser uns bons nois. Però no he complert. No he complert la meva promesa. Què li diré a la meva germana quan ens trobem al cel? No et moris. No vull que et moris. No t'he sabut educar prou bé. En Sid és molt diferent, és un bon noi. Amb ell no he fracassat, però tu no fas gens de cas del que et dic. I a l'escola el mestre sempre t'ha de castigar cada dia. Moltes vegades t'he prohibit que juguis amb aquell vagabund. I avui has estat amb ell, no és veritat? Però perquè en Hook està malalt i el pobre viu sol i li ha portat un xarop, tia. I què? Li ha anat bé el xarop que li has donat? Doncs ni l'ha tastat. Ja m'ho imaginava. Costa molt que els nens prenguin una cullerada de xarop. A mi no m'agrada tampoc. Oh, Tom, no em queda molt temps de vida. Oh. Tom, agenolla't. M'has de prometre que d'ara endavant no tornaràs a fer més dolenteries. M'ho has de prometre. Tia Polly, no sembla que t'hagis de morir. Jo crec que no et mors. Sí, estic molt malalta, Tom. Que no t'ho ha dit el doctor Mitchell. Ens ho ha dit els tres. Però fas molt bona cara i... Tinc molta febre, no és cert? Tens la mateixa temperatura que jo. Així doncs, tu també tens febre. Jo? No, això no. Tu tampoc tens febre, tia Polly, de veritat. Encara que no tingui gaire febre, estic molt greu. Doncs jo crec que no. Potser el doctor Mitchell no t'ha escoltat prou bé i s'ha equivocat. I ara que que el doctor estava a trompa. Ai, Tom, que em moro. Deixa que em mori en pau i amb la consciència tranquil·la. Tia Polly. I per tal que així sigui, cal que em juris que obeiràs als grans i faràs sempre el que diu la teva tia. Jura-m'ho. No et podràs morir en pau, si no t'ho juro, tia. No, esclar que no, Tom. Digue'm que d'ara endavant seràs un bon noi. Si no, no podré morir-me tal com desitjo. Llavors no t'ho juro. Si no ho juro, no et podràs morir. Per això no ho juraré mai. Vull que visquis sempre, tia Polly. Tom. Tant me fa si em pegues quan faig una dolenteria. L'única cosa que m'interessa és que no et moris. Tia Polly. Tia Polly. Tu ets la meva mare. Tom. El meu petitó. Tom. Marona, no et moris, per Déu! Tia Polly, no vull que et moris! Vaja, sou vosaltres. Però escolta, què passa, mare? No res, s'ha acabat la funció. Apa, veniu tots aquí. Està bé, ja ens ho explicaràs millor. Tia Polly! Maria, sí. Tom.
Miau. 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 Fuig d'aquí, però si ja saps que no et crido a tu. Miau. Què hi ha? Què vols, Huck? Doncs que t'havies deixat el xarop. Ah, és veritat. Te n'hauries d'haver pres. Però si no el necessito per res, home, no veus que ja estic bé? Oi? No m'has portat la cullera? Sí, penses tornar a reprendre? Que, home, li donaré una mica a en Peter. Per què li dones una cosa tan dolenta? Mira, tampoc és un verí, ostres. Vine aquí. Pren-ne, ja veuràs que és bo. Ui, pobre gat. No et passa res, Peter. És un xarop que va molt bé per la panxa. Uns dies més tard vam passar una gran aventura. En Muff Potter, el borratxo, ens va revelar a en Huck i a mi el seu secret. El secret del tresor dels pirates. Esclar que també li va dir a Joe l'Indi. Els vam seguir fins al turó Cardiff, al cantó est, que és on hi ha l'amagatall del tresor.